Avui toca parlar amb les noies d'Eufòria, però avui ho hem de dir en singular perquè... Aviam, Glòria, on està la Leia? Porta aplaudiment per ella. Hola, què passa? La Leia està fent un dels 45.000 bolos que té aquesta setmana. Aleshores, avui estaré jo aquí soleta, però no passa res. També estem cuinant una mica la cançó de l'estiu, que és la cançó del Loft. Hòstia, és veritat! Sí, clar, clar, estem en aquest moment. Ens ha de donar una setmana més, perquè també ens hem de queixar. O sigui, quines paraules rimen amb Loft? Loft. Clar, és que costa bastant, és que està complicat el tema. Sí, a part de soft... Pof. No. És difícil. No, és que és molt complicat. Llavors, sí, us deixem una setmana més de marge i ens ho porteu el dimarts següent. Vale, no passa res. Aviam, tu avui què ens portes? Aviam, primer de tot, avui hem de començar parlant una altra vegada per la Sofia, perquè realment estem cada setmana parlant d'ella, però és que realment veu veure l'actuació que va fer. No, l'heu vist? No, perquè ahir va venir la Nadine Romero i, de fet, li van preguntar per la Sofia, però no ens va parlar de la Sofia. Aviam, avui tu ens parles d'ella. Però sabeu que va fer el superfort del Hosmar, sí, i que obvi ho va patar bastant, i que, o sigui, ningú més podria haver defensat aquest tema. Ningú més, la veritat. Sí. Quan la gent em somriu, quan em banya en un riu. Per mi això és la definició d'artista. Sí, tia. Home, totalment. Defensar tot el que et posin, també. I amb la millor actitud, perquè qualsevol altra persona s'hagués enfadat, tipo, aviam, us esteu quedant amb mi, no? Però això va ser una actuació molt infantil, pels més menuts de la casa, jo crec, que això va ser. No sé què va ser, però realment es va quedar amb tothom. I jo crec que aquesta setmana la direcció d'Eufòria li ha dit, aviam, aquesta setmana doncs t'ho posem una mica més fàcil. Sí, no? Algo més. Exacte. I li han posat un gran temacle de la Jennifer López. Uau! Ho farà tan bé. Amb lo diva que és la Sofia i amb lo bé que balla, ho farà molt bé. Sí, però quina reinona J-Lo performejant aquesta cançó en el seu moment i sempre. Ho farà molt bé, la Sofia. Ho farà superbé. Bé. Voleu saber com s'ha pres ella? Claríssimament, sí. La cançó que t'hem donat aquesta setmana és una cançó d'una dona forta, feta ella mateixa, ha aconseguit arribar dalt de tot i mantenir-s'hi. Per mi això és una inspiració. I això és Jennifer López. Toma! Que guai! Let's get loud. Let's get fucking loud. Vale, que guai, tio! Yeah! Aquí veurem tot això que dius que has après a ballar. Com es posa en pràctica? No pot ser més motivada, aquesta persona. M'encanta. M'ha encantat com ha fet el... És la millor actitud vital, no? Que guai! Que fa molta gent que parla anglès al seu dia a dia, en plan... Que guai! Bueno, ok. Són petits petals, oi? Sí. Jo crec que també és una miqueta putada, aquest Let's Get Loud, perquè la faran ballar, esperen molt d'ella, la pressió és molt forta, és una diva darrere que s'ha de, doncs, enfrontar molt bé aquesta actuació. Crec que està una miqueta enverinat. Vull dir, la il·lusió és genuïna per part de la Sofia i és molt xula la cançó, però atenció. Jo crec que la defensarà molt bé. Jo crec que la defensarà molt bé, com cada repte que està acceptant la Sofia, que cada setmana estem tots amb la boca oberta dient yes, tia, molt bé. Per mi és la meva prefa, vale? Ja ho he dit. Mai m'he mullat, però és veritat. És la meva prefa. En sèrio? Sí, t'ho juro, t'ho juro. És la meva prefa, però et diré que aquesta setmana em fa por que arribi a estar a la zona de perill, però no marxarà. Què dius, Xeni? És que no la posarà a la zona de perill. Bueno, ja veurem. Corja de loca no s'equivoca. Veurem. La propera setmana comentarem la jugada, aviam què ha passat. Vinga, fet. Vale, de moment tenim a la Jennifer López, que estareu d'acord amb mi, que és una gran diva, que balla increïble, és guapíssima, té tot, o sigui, té tot el carisma, té tot l'estil, ha fet uns videoclips increïbles. Sí, sempre. I avui vinc una mica a parlar de videoclips, no dels millors, sinó dels pitjors de la història, d'alguns dels pitjors de la història. Vale, fantàstic. Ara sí, ara sí. Teniu algun exemple així que us vingui al cap ràpid de... algun videoclip raro, curiós, que digueu, aviam... Però famós, o no, estem parlant... Bueno, sí, aviam, si pot... Sí, famós millor, perquè el coneguem tots. No sé, l'Opa Gangnam Style, la veritat és que era bastant raro. Però el vídeo era molt guai. Ja, estava molt ben produït, també. Sí, però aviam... era rarot, tot plegat, ningú s'esperava res del que passaria a cada moviment. Cert. Hem de dir que no és la secció més radiofònica de la història, perquè és completament visual. O sigui, que avui us demano el repte de que descrigueu amb mi els propers videoclips frics que us posaré. Vale. I comencem per un que és una mica antiguet, hem de dir, que és el Nino Bravo. Anem a veure-ho.
de por qué te estoy queriendo. Vale, es un videoclip en blanc i negre. Molt dramàtic. Te quiero, te quiero. L'havíeu vist? No l'havia vist. Vale, us sorprendrà. Mireu. El pentinat és curiós. El canvi aquí de plano m'encanta. Què vol dir aquest rellotge enmig d'una rambla? Te quiero, vida mía. Una mirada planetrant d'una nena que no sap traumatitzada. Amb un paraigües quan no plou. És molt fort tot plegat, no? I li toca la barbeta, molt paternalista. Fa la nena, por, en plan, això. Hola, per favor, qui m'ha posat en aquesta situació? Mama, me puedo ir ya. Ara de cop... que s'ha fet gran, la nena és la mateixa, no? És una miqueta elipsi en el temps. Perquè encara no ha arribat el millor moment del videoclip, vale? Ara, ara, ara. És ara, no? Què? Vale, és el cantant pujat en un carrito de bebè. I mossegant-se el dit, índex. No, és que... És que vull dir, aquí se li va córrer que seria una bona idea posar una persona adulta en un carrito de bebè. Estic flipant. Se m'han posat els pèls de punta del màxim cringe que acabo de veure avui. Vale. O sigui, de debò, us demanem que recupereu la secció de YouTube. Quin? Molt bé. És que, seguim, va, seguim. No, seguim amb el següent. Molt bé. Gran aplaudiment. No. Moltes gràcies per aquest videoclip fantàstic. Mare meva. Seguim amb algú molt indescriptible, que és la gran Letizia Sabater. Oh! El polvo ron. Vale. És ella vestida de Mare Noel. Exacte. No? Sexy. Amb uns carmels. I un fons molt realista. No sembla gens que és un croma. Sí, però també tira una cosa, eh? La gent l'ha batejat ja com la nostra pròpia Maria Carey, fins que ella no treu el seu videoclip d'hivern i de Nadal. No comença el Nadal. Bueno. Sí. No, no, és que és veritat, és eh? És una mica com el primer anunci de l'any, no? Que tothom està a l'expectativa. És així. És molt forta, ella, eh? Què li devia passar a la seva vida com per, després de fer de coses de nens, ara estigués fent coses així? El polvorron i la salchipapa, no? Sí, del qual... Aquests camells, senyors camells. I un... Buah, tio. Referències hipersexualitzades d'un senyor tocant-se la sardina. Què vol dir això, que cau ara del cel? Porros. Porros. Sí. El polvorron. Bueno, vale. Vale, seguim, seguim. Boníssim contingut. Ara vinc amb un que a mi em porta molts records, que la Berta no tindrà ni idea de qui és. És el David Hasselhoff. Tu saps qui és? No. No, tu sí que saps qui és. Actor. Mitch Buchanan, en sona. No. Los Vigilantes de la Playa, sí. El Cotxe Fantàstico. Sí, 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 sí. Bueno, em sonen, però tampoc les he vist tant. No sé per què tu i jo no tenim les mateixes referències. No ho sé, cada setmana tinc el mateix trauma amb tu, Xènia. Em sento 10 anys més gran que tu i no seria la realitat, no? És que no ho sé, no ho sé, no ho sé. Anem a veure, anem a veure aquest Hooked on a Feeling. Aquest sona, Berta. Aquest home sí que el conec, eh? Vale, és aquest, però és aquest. Però per Cotxe Fantàstico. No, per Los Vigilantes de la Playa, tia, total. Està ara vestit d'home de les neus. Baixant amb un trineu. Baixant de cop i molt realísticament. Amb tratge. M'encanten aquestes escenes en plan sexy man. Home, aquest era un sex símbol, en el seu moment. Vaya temazo, és d'ell. Sí, sí, és seu. Vale, dos gossos salchitxa out of context. En un pantà. Unes fades voladores. Uns àngels voladors, nenes. I ara, de cop i volta, s'ha anat a Àfrica. Saltant amb una tribu africana. En quina gran situació el director o l'escenògraf s'imagina tot això i ho posa tot junt en un videoclip. Jo no ho aconsegueixo entendre. Jo crec que era l'era aquesta que començava la tecnologia. I volien provar qualsevol sí. cosa, no? Tipo, no té sí. res a veure, però ho posem tot aquí. T'ho dic molt en sèrio que sí. Nosaltres ara mateix estem una miqueta estupefactes. No sabem què està passant en aquest programa. Gràcies, Glòria, per portar-nos coses tan ràndoms com els videoclips que acabem de veure, que són els pitjors de tota la història. Gràcies. Fort aplaudiment. Veurem què passa amb la Sofia. També tenim ganes de tornar a veure la Leia i la cançó per la setmana vinent. La cançó de l'estiu. Estiu atents. Doncs vinga, fort aplaudiment pel podcast d'Eufòria. Això és el Loft compartit de Catalunya. Què onda, Lofties? Moltíssima atenció. Si voleu veure el programa sencer en vídeo, busqueu el videopodcast a Spotify. I moltíssim més contingut inèdit que podreu trobar a través de les nostres xarxes. @lofticat. Molt de loft. Muah.